Passa'm una abraçada, per favor, home, sí. Sí, senyor. Deixem. Si és vostè un d'eixos de les abraçades gratis, un altre dia es porta el cartell. No. Vostè és un gran home. Sí, vostè és l'esperança d'aquesta societat. És vostè el meu ídol. Soc columnista de premsa. I jo persianer, però llevem les mans de damunt, eh? Que si no fora per vostè no sé què faria jo i els meus col·legues. Senyors, este ciutadà ha pagat per un periòdic. Sí, senyor, és un exemple per a la societat. Molt bé. Esta señora han portado dos periòdics y una revista d'economia. Sí, per favor, senyora, signa'm un autògraf. Sí, per al meu